Sisplau o siusplau? S'escriu junt en una sola paraula o separat en tres paraules? Es pot eliminar la U a sisplau? Ho diem de maneres diferents, però quina és la forma correcta? Si us plau és una expressió de cortesia per demanar alguna cosa. La forma correcta que admet la normativa és si us plau, escrit en tres paraules. Esta expressió es pot fer servir com a forma invariable, és a dir, amb independència de si t'adreces a una persona o a més d'una i de quin registre utilitzes. Llavors, què passa amb sisplau escrit en una sola paraula? És una mena de contracció o lexicalització de si us plau. La normativa no la recull si bé es fa servir en contextos informals. Per exemple, si escrius un diàleg informal en una novel·la, pots utilitzar la forma reduïda. Per cert, també és correcta la locució adverbial per favor recollida pel DIEC. Si t'ha agradat la píndola d'avui, subscriu-te al canal i ens veiem al pròxim vídeo.